benvinguts a la colònia Pons. Gràcies, Rosa. Som en una de les 7 colònies tèxtils que té el nostre poble i segurament en la que és la més emblemàtica, tant pel que fa al seu patrimoni històric com cultural. I des de l'any 2018 és bé cultural d'interès nacional. La proposta que us proposem aquesta tarda és ben senzilla, però creiem que interessant. Tot passejant des d'aquí l'església fins a la Torre Nova, passant per l'Escola del Manager, la Torre Vella, sentirem el testimoni de dones reals que van viure i treballar en aquesta colònia. Els seus records estan recollits en un llibre, El silenci dels telers, de l'Assumpta Montellà. L'autora es va entrevistar amb moltes dones de colònia, d'aquí, de l'Ametlla de Merola, de Cal Rosal, de l'Ametlla de Monegal, de Viladomiu. Són el millor testimoni que tenim per saber com es vivia aquí en una colònia. La Roser Roges es posarà a la pell d'aquestes dones i interpretarà les seves vides singulars. Sabem que la vida era dura, que segurament es van cometre moltes injustícies i que una vida basada en fer el que deia l'amo ara no l'entenem. Però en una colònia també hi havia coses bones i com que això avui és una festa, hem intentat escollir textos amb bones anècdotes. Esperem que quan arribem al final d'aquest passeig hàgiu tingut una pinzellada de com era la vida en una colònia tèxtil. Els seus propietaris, la família Pons, pertanyien a l'alta burgesia catalana i en aquesta colònia es va manifestar el seu alt poder adquisitiu. Comencem en aquesta magnífica església, coneguda com la Catedral del Llobregat. És d'estil neogòtic i a dins veureu que en destaquen els seus vitralls. Entrem-hi, doncs. No, a veure, abans d'entrar, jo voldria que diguéssim un Pare Nostre. Us sembla bé? Un Pare Nostre, però el Pare Nostre de la fàbrica. Pare Nostre que esteu en el cel, si ha augmentat sovint el nostre sou, vingui a nosaltres la jornada de 7 hores. Facis un xic la nostra voluntat, així com la d'aquells que sempre manen. El nostre pa de cada dia, doneu-nos el més fàcil que no pas el d'avui. Perdoneu els nostres pecats, així com nosaltres perdonem els dels nostres encarregats. I no ens deixeu caure en mans del director, ans advertiu-nos si s'apropa. Amén. I després d'aquesta petita blasfèmia, doncs ara sí, ara entrarem a dins. Et puc preguntar una cosa? Digue'm. Més o menys de quin any és això, aquest Pare Nostre? És d'en Miquel Martí Pol. Dic de l'any, de l'any. Sí, perdoneu que no us ho he dit, És que, com que ja és molt conegut, és el Pare Nostre d'en Miquel Martí Pol. Ara no us sabria dir exactament quin any és del poemari La fàbrica. És del 1971. Sí, més o menys, El 50è aniversari el vam celebrar l'any passat. Exacte. Doncs deu fer uns 50 anys. Doncs ara, si us sembla bé, ja podem entrar. Anem a missa. I a dins la Roser posarà la pell de la sagristana de Cal Pons. Queda una mica això enrere. La Carme, la sagristana. Sí. Sí.
La Roser ara es posarà en la pell de la Carme, la sagristana de Cal Pons. Bona tarda. Molta gent em coneix per Maria Carme, però darrerament jo sempre dic Carme perquè sembla un nom, diguem, una mica més modern, oi? O sigui que vostès em poden dir Carme per servir-los. Jo vaig néixer a Cal Pons i el meu pare també. El meu avi era de Vallcebre i l'àvia de Navàs i es van conèixer en un aplec. Els meus avis, com que eren molt catòlics, van portar el meu pare al seminari, que abans es feia molt. Però el van haver de treure de seguida perquè es veu que feia dibuixos a tots els llibres. Tenia molta traça dibuixant, però feia malbé els llibres. Els meus avis van venir a la colònia Pons, perquè aquí donaven feina. I aquí van tenir el meu pare. I va conèixer la meva mare, que era teixidora, i es van casar, i van anar a viure a un pis de la colònia. Però, pobreta, la mare era asmàtica. I amb la borra dels telers va haver de plegar perquè quasi no podia respirar. Va morir als 61 anys. Jo vaig néixer aquí, també. I als 14 anys em van avisar de la fàbrica perquè els faltava una treballadora per donar fils. De seguida em van posar a donar fils, que era darrere el teler. Hi havia una solfa que feia el dibuix de la tela i jo anava donant els fils per fer el dibuix. Els havies de donar rectes i passar-los pel forat. I així començàvem a la fàbrica. Em pagaven molt poquet, 60 pessetes, em sembla. Després vaig fer d'ordidora, nuadora i finalment els telers. El que més m'empipava era la borra i el soroll dels telers. Vaig treballar a la fàbrica, tot i això, 40 anys. Havia anat a l'escola, també, amb les monges, però només estudis primaris, perquè una noia no podia fer res més. I vaig començar a fer de sacristana perquè m'agradava molt anar a missa. Ai, m'agradava tant! Primer se'n cuidaven les monges de l'església, l'hermana Maria. Però quan van marxar les monges, la cosa va quedar desemparada. I aleshores va venir mossèn Ferràs. I jo sempre sabia quan tocava la casulla, verda o vermella. I de seguida em va demanar si el podia ajudar. A més, jo no tenia obligacions perquè era soltera. Cuidava els pares, però no tenia més obligacions. I va ser així que em vaig convertir en sacristana. Mossèn Ferràs em deia: avui ve el senyor Pons i jo havia de tenir-ho tot a punt, l'altar, les flors, les imatges, tot net com una patena. Encara recordo quan hi va haver les riuades i ens vam quedar sense pont. Va ser l'endemà de la visita del papa a Montserrat i el nostre mossèn aquells dies va resar moltíssim. A la missa hi van assistir el senyor Pons, el seu fill i en Jordi Pujol. El fill Pons ja veia que la fàbrica anava malament, però no volia disgustar el seu pare i va esperar que morís per tancar la fàbrica, pobret. Potser aquests amos eren una mica més estirats que els amos de les altres colònies, però tenien una categoria. I és clar, havia de ser així. No venien gaire, però eren bona gent, ui, dins la seva posició eren molt bona gent. I ho han demostrat perquè van anar aguantant la fàbrica pels treballadors i al final van perdre totes les propietats, la torre, les naus, ho van perdre tot. Em va saber molt greu perquè tampoc s'ho mereixien. Miri, també va bé fer de sacristana perquè guardo molts papers i molt antics de missa i sovint venen de la biblioteca perquè es veu que fan recerca i troben moltes coses de valor. Jo anava a missa cada dia perquè l'església és la meva vida. Ho he fet sempre i sóc feliç així, preparant les coses per quan vingui el mossèn, que ho trobi tot a punt,
I també per Déu Nostre Senyor, que em guarda la mama i el papa fins que jo hi vagi. I la fàbrica? Doncs també m'agradava ser allà, amb les altres noies, perquè ja he dit que jo portava els telers, però jo esperava l'hora d'anar a l'església i començar a preparar-ho tot per la missa. Eren poques les que anàvem a missa diària, però el diumenge hi anava quasi tothom. Les dones totes, només faltaria, i els homes, al principi molts, però de mica en mica van anar fallant. Ja se sap que als homes, alguns, els agrada molt més anar al cafè que a missa. I el que tinc és molt bons records de les festes que es feien aleshores, les caramelles quan encara hi havia les monges, i l'alegria que tenia dins quan venia la Pasqua, la resurrecció de Nostre Senyor. I allà a l'església jo podia manifestar-la, tota aquesta alegria. Una emoció, oi? Jo és que no sé si m'entenen, però ser sacristana era el més important de la meva vida. No tenia marit ni fills i això em donava una felicitat que per mi ha estat suficient. Si m'hagués casat, no sé si hauria pogut fer-ho, perquè tinc amigues que també eren de missa, però tenien fills, ara un, ara un altre, i encara que volguessin ja no podien venir. El mossèn i l'amo tenien molt bona relació, des de sempre. Ells parlaven i procuraven per la colònia, per la gent. A la meva època, la sacristana, ja no passava la llista del mossèn per fer-ho saber a l'amo, però quan jo era petita sí que es feia. Saben el que és la llista del mossèn? Doncs et preguntaven de quin color era la casulla del capellà de la missa del diumenge. I si no ho sabies, t'apuntaven en una llista. El que no sé massa és què en devien fer d'aquella llista. Mai ho vaig saber. Tothom anava a missa en aquells anys, però de mica en mica la gent es va anar apartant de l'església. Venien temps moderns. El capellà d'una colònia tenia un paper molt important. Era el pastor de les ovelles. Imaginin una colònia sense capellà. Tenia la responsabilitat de vetllar per la salut moral de la gent i havia d'inculcar aquests valors religiosos. I ho feia a l'església, quan la gent hi anava a missa, i quan ell anava per les cases perquè sabia que hi havia problemes, malalts o bé problemes de diners que no arribaven, i aleshores ell intentava ajudar parlant amb l'amo. Això, que no s'explica gaire, això passava, eh? Així doncs, el capellà era el tot d'una colònia per mantenir els valors cristians. I és clar, a l'amo ja li anava bé aquests valors, perquè així no hi havia revolucionaris, oi? Perquè durant la guerra ho cremaven tot i els capellans es van haver d'amagar. Allò va ser horrible. La gent que volia anar a missa no podia. I van assassinar capellans. Pobrets, què havien fet per matar-los? Per això, quan va acabar la guerra, van tornar amb més força, perquè el poble estava desorientat. I l'amo va tenir sort del capellà, que va tornar a replegar la gent al voltant de l'església. I així, de mica en mica, es van anar curant ferides. El paper de la sagristana era ajudar-lo en aquesta tasca, perquè hi havia molta feina en una església com la de la colònia Pons. Pensi que antigament, aquí, en aquesta colònia, hi havia dos capellans perquè no donàvem l'abast. A Cal Pons teníem l'església més gran i tenia la categoria de basílica. Era molt important. L'església era un dels puntals de la colònia i l'amo era l'altre puntal. Els amos eren molt catòlics, tan catòlics que el Sant Pare els va concedir la relíquia d'una santa, Santa Aurèlia, que estava enterrada a Nice, a França. El senyor Pons la va fer portar el seu cos en un tren, en un vagó especial. Es va fer una processó des de l'estació fins a la colònia, quan va arribar el vagó amb aquesta santa. Tota la colònia estava plena de gent. Doña Pilar, la senyora Pons, venia sempre per Nadal
i ens pagava els torrons. Ens donaven torrons de xixona i de massapà a tots els nens de l'escola. Era una gentilesa que tenien. El senyor Pons, en el seu testament, va deixar escrit que mentre funcionés la fàbrica, deixava, em sembla que eren 10.000 pessetes per l'església, cada any pels dos capellans, i així ells podien fer que les escoles dels nens i les nenes anessin funcionant. Ara ha canviat molt tot. Poca gent va a missa. I els capellans ja no són necessaris. Les colònies han tancat, la torre de l'amo l'han abandonada, i a l'església de Can Pons passen, com en diuen, audiovisuals de la revolució industrial. Ara, si ens acompanyeu, anirem aquí al costat, que és on hi havia l'escola del Meneger. Us explicarem també què era això. Bé, ara ja hi som tots, eh? Sí. En aquest edifici adossat d'aquí, al costat de l'església, doncs hi havia la rectoria, el convent de les germanes dominiques, i això d'aquí era l'escola del Meneger, aquest edifici d'aquí. Tot al voltant d'aquesta plaça rectangular, que em sembla que, si no m'equivoco, és la plaça de Sant Josep. Hi havia dos imponents cedres, que em sembla que en queda un. Sí. Tira't de cara la gent, si no. També hi havia horts i el safreig. L'any 1944 es va inaugurar l'Escola de la Llar, l'Escuela de l'Hogar, dirigida per les germanes dominiques. Seguia el model de les escoles menageres belgues i sempre se l'ha anomenat així, l'Escola del Meneger. La Vanguardia d'aquella època li va dedicar un article. Us en llegiré només algun fragment perquè pugueu veure quina finalitat tenia aquesta escola. La mujer que trabaja abandona a veces dos aspectos interesantísimos de la vida humana, el sentimiento cristiano y el sentimiento de hogar. Evitar que la mujer se individualice y que se olvide de sus deberes para con su hogar futuro. He aquí la finalidad primordial de la Escuela del Hogar, cita en la colonia Pons, y que está considerada una de las mejores de Cataluña. El programa de enseñanzas del hogar abarca las siguientes asignaturas. Lecciones teóricas. Porte de ama de casa. Contabilidad doméstica. Alimentación. Teoría de cocina. Anatomía, fisiología e higiene. Socorros de urgencia. Puericultura y educación familiar y social. Lecciones prácticas. Corte y confección. Trabajos de aguja y lencería. Cocina y repostería. Lavado, limpieza y planchado. Práctica de socorro de urgencia, medicina casera y modo de cuidar a los enfermos. Y en primer plano, se inculca la formación religiosa para redimir a la joven de la incredulidad. Ara la Roser ens explicarà anècdotes de noies que som d'aquí totes, en coneixem, de dones que van estudiar al Meneger, i ens explicarà les anècdotes de la Dolors i de la Montserrat. Molt bé. Podem entrar dins del pati. Ara podem entrar. Sí, bueno, és igual, ja som aquí, tant és. Sí. Sí, no? Sí, és igual. Bé, doncs, ara sóc la Dolors. Jo portava unes trenes que m'arribaven a la cintura i em va fer molta tristesa perdre-les. La meva mare el dia abans em va dir: «Nena, si vas a treballar a la fàbrica t'has de tallar les trenes». I me les vaig haver de tallar per fer-me una permanent. Mentre vaig dur trenes era una nena, però quan van fer-me la permanent ja vaig ser una noia gran. Vaig canviar molt d'aspecte. Allò de tallar les trenes era una mena de norma no escrita. El dia abans d'anar a la fàbrica te les havies de tallar i anar amb els cabells curtets o permanent. I llavors ens fèiem una gorra amb un tros de tela i posàvem una goma i tots els cabells a dins. I així, quan acabàvem, ens traiem la gorra i ja teníem el cap net de borra. Nosaltres tot això ho mamàvem des de ben petites, perquè les nostres mares ho feien cada dia. Quan en Miquel Martí Pol va escriure el poema de la Leonor de les Trenes, totes ens hi vam sentir ben identificades. Vaig venir a Cal Pons l'any 43 o 44, amb 9 anys, i el meu pare n'era el majordom.
Això ens donava alguns privilegis, perquè teníem un pis al costat de la fàbrica, molt gran, no pagàvem ni aigua ni llum, teníem unes estufes, i això em feia viure una mica apartada de la gent. La meva mare hauria volgut anar a treballar a la fàbrica, perquè encara que el meu pare tingués una bona setmanada, la meva mare no en tenia prou, perquè érem quatre germans, l'avi, però el director mai ho va voler. En aquells primers temps, després de la guerra, era molt dura la vida a la colònia. Però, esclar, jo era petita i per mi tot era jugar i riure. Ara, als 14 anys, vaig començar a treballar a la fàbrica, a donar fils, com totes. Vaig ser de les poques noies de la colònia que anaven a l'escola del Meneger, perquè no totes hi anaven, eh? Depenia del que volien els seus pares. Ara, avui en dia, l'escola del Meneger pot semblar ridícula. Però les coses s'han de veure a les èpoques que passen. Perquè quan nosaltres vam anar a treballar, havíem passat una guerra i va costar molt aixecar el cap. A tot arreu hi havia molta misèria. A casa meva hi havia molta canalla. I els pares, doncs, què feien? Esperar que tinguessis els 14 anys i cap a treballar, tots per portar una setmanada. Si a la tarda podies anar a l'escola del Meneger, això ja era ensenyar molt a una noia. Ara, moltes dones modernes d'aquella època diuen que si volies aprendre el batxillerat no el podies fer. Però com volies que t'ensenyessin el batxillerat aquelles monges si amb prou feines elles el devien tenir? T'ensenyaven el que era bàsic. I encara aquí, Can Pons, l'escola del Meneger, era un dels llocs on t'ensenyaven bastant, perquè fins i tot venien noies del poble perquè era l'únic lloc on podies aprendre una mica. El Meneger també servia com a servei social, perquè te'l feien fer quan t'havies de fer el carnet i tot allò. Això sí, al Meneger aprenies a ser una bona ama de casa, perquè tot era en castellà, esclar. Prou que ens va servir tot el que ens van ensenyar, perquè les coses van anar d'aquella manera, molt temps. Jo, que vaig tenir quatre fills, tot el que vaig aprendre al Meneger em va anar molt bé, perquè, tot i sent encara soltera, ja sabia moltes coses de com cuidar les criatures. Després ja vas aixecant les orelles i dius, Mare de Déu, veus que et feien combregar amb rodes de molí. Però això ja va venint després, com a tot arreu. Jo sempre dic que s'ha de viure el temps que toca i que s'ha de fer el que toca cada temps perquè no tens altra escapatòria. El món tancat de la colònia, per a segons quines noies, devia ser més dur, però per mi no. Potser perquè jo era més gran i era més del meu temps, perquè un cop passats els primers anys de la postguerra, els 50 o els 60, qui no estudiava fora de la colònia era per un tema de diners, no perquè la colònia fos tancada. I si les noies de la colònia no podien estudiar més que el Meneger, era perquè no hi havia diners per res més. I encara gràcies. Ara hem parlat molt de la dona a les colònies. Després del llibre Olor de colònia de la Sílvia Alcàntara, però és que, esclar, ella ha fet una novel·la amb una dona que vol més, que la colònia l'asfixia. L'argument de la novel·la està prou bé. Potser ella tenia més inquietuds, però moltes dones reals de les colònies estan molt contentes d'haver-hi viscut. S'ha de puntualitzar les èpoques en què passen els fets. Mirin com són les coses que un dia ens van cridar a una reunió de dones feministes a Guardiola. I la Basilissa i jo vam dir, va, anem-hi. I quan vam arribar a Guardiola, els llegeixen un manifest sobre la dona treballadora. I la Basilissa de poc no se les menja. Els explicava que això de treballar, des dels 12 anys que ho feia, i que quan anava a preu fet, cobrava més que el seu marit i tot. I això de conciliar feina i família,
Prou que ho havíem fet durant anys entre tots, perquè aquí, mentre la dona treballava, el que s'estava a casa, el marit, els fills o els avis o qui fos, feia el dinar. Per tant, a les colònies no, les dones no n'érem d'antiquades, ja que amb els anys que fa que estan fetes, les dones sempre hi hem treballat des del principi, els homes feien el dinar. També s'ha de dir que no tots, eh? Potser abans els homes passaven més estona al cafè, però a la nostra època, les dones que ens vam casar a finals dels anys 50, ja els vam espavilar perquè fessin les tasques de la casa ja. Però, esclar, quan mires la propaganda de l'escola del Meneger, ara sí que fa riure. Porte de l'ama de casa. És que fins i tot a mi em sembla una mica ridícul. Però reconec que en el seu temps va ser una cosa molt maca i molt útil. Ara, que hi hagi dones que, a l'època, l'escola del Meneger ja els semblava una poca soltada, això em costa molt de creure. De vegades mirem el passat amb els ulls del present i això ens porta a fer judicis equivocats. Però hi ha un llibre de la Teresa Pàmies, Testament a Praga, en la qual hi havia unes cartes del seu pare que deien que les circumstàncies fan les persones. Aquest és el pensament que m'ha quedat per sempre, per poder mirar enrere i situar el passat en el lloc que pertoca. Per cert, la meva canastilla del Meneger la vaig cedir al Museu de la Colònia, a Cal Pons. Amb quatre nois a casa no crec que me l'haguessin apreciada. I ha d'estar al lloc que li toca, al museu, per entendre i saber millor el nostre passat. I ara us parla la Montserrat. Jo també vaig anar al Meneger 4 dies. Però al final em vaig cansar de fer que si punt de creu, que simbolicar braços, posar injeccions, que per cert no em vaig haver de posar mai cap en ma vida, i cap a la cuina. I un dia la monja que ensenyava a cuinar em va renyar davant de tothom, perquè hi havia una mosca. I jo vaig moure la mà per apartar-la i vaig dir, carai de mosca! I em va clavar una bronca davant de tothom perquè havia dit carai. Imagineu-vos, apa vinga, que jo les volia aguantar, aquelles bestieses. Potser sí que vaig aprendre alguna cosa al Meneger, però penso que me n'he sortit més a la vida per la meva intuïció que no pas pel que m'explicaven les monges. El lema de l'escola del Meneger ja era carrincló, llavors. Mujer cristiana, buena esposa y reina del hogar. Jo, que no sabia ni si em casaria, ni volia anar a missa, i per tant tampoc tenia clar que arribés a tenir un hogar cristiano, tot aquell discurs em feia sortir urticària. Perquè mentre les altres noies volien aprendre a ser buenas amas de casa, jo ja tenia una perruqueria aquí a la colònia, amb 15 anys acabats de complir. N'havia anat a prendre una perruquera de Porreig. Vaig començar d'ajudanta quan tenia 10 anys i hi treballava tots els caps de setmana i els estius. El cert és que jo no em veia pas tota la vida darrere els telers. I aviat vaig comprar un assecador, vaig muntar un rentacaps amb una galleda per esbandir els cabells i de mica en mica vaig muntar la meva perruqueria a casa. La perruqueria també era una mica el confessionari de la colònia. Jo sabia moltes històries de dones que m'explicaven i que sempre, sempre, sempre he mantingut en secret. Perquè si tens una feina d'aquestes, has de saber escoltar i callar. I no esperin que els expliqui res, perquè no penso explicar res, eh? Però, mare de Déu, jo ho sabia tot de la colònia. Que si els marits, que si els sogres, els embolics que hi havien, que... Bueno, no continuo perquè he dit que no diria res i no diré res, eh? Parlem del Meneger. Al curs del Meneger també hi havia coses pràctiques, també, sí, sí. Jo vaig aprendre a treure taques, tota mena de taques, perquè hi havia un manual de manxes. I això per la meva perruqueria era molt útil. Tot i que els meus exemples de taques escandalitzaven les monges, perquè eren taques de pintallavis, de pintaungles, de llapis d'ulls, mare de Déu, senyor. I no et perdis,
les monges del Meneger tenien un llibre, que el tenien tancat amb clau a dins d'un armari i que de tant en tant el treien per explicar-nos coses sobre els nadons i com s'havien de rentar i res, poca cosa més, eh? I el tornaven a tancar. Però no ens explicaven res del naixement ni de tot allò que ens interessava saber, vaja. I no, jo no entenia per què el tenien tancat allà dintre d'aquell armari. Jo pensava, a veure si algun dia es deixen l'armari obert i ho puc mirar, perquè estava segura que allà hi havia coses que no ens explicaven. Però la monja sempre el tenia tancat amb clau. I un dia anant per Manresa, per un tema de la perruqueria, veig a l'aparador el llibre. El llibre. El títol era Escuela del amor y el matrimonio. I el vaig comprar de seguida. Res, res, no us penseu. Parlava una mica de l'aparell reproductor de l'home i de la dona, i és clar, allò era massa per les monges. Ara, el vaig passar a totes les companyes, totes el van mirar. Imagineu-vos quanta repressió i quanta carrinclonaria. Si ens casàvem i no sabíem res de res. Jo, el Joan, el vaig conèixer a la fàbrica. Tots dos coincidíem al torn de nit. Jo de dia, ja us he dit que tenia la perruqueria, eh? Anava de torn de nit. Ens vam enamorar perquè ell tocava la guitarra en un conjunt de música moderna i jo els anava a escoltar les poques vegades que em deixaven sortir. I recordo que quan vam voler casar-nos vam anar a parlar amb el capellà per preparar la cerimònia. I a mi em va citar un altre dia per anar-hi tota sola. I quan hi vaig anar, va començar a parlar, donant voltes i voltes sense dir res en concret. I jo sense saber on volia anar a parar. Fins que al final em diu, tu i el Joan, què heu fet? Perquè si heu fet alguna cosa pecaminosa, hem de demanar una dispensa al bisbat de Solsona. I jo vaig pensar, a tu t'ho explicaré el que hem fet. Però vaig contestar, mossèn, no hem fet res, i ara? Us imagineu un capellà que et pregunti això? Ho trobo del tot immoral. No vaig preguntar mai a les altres noies si els havia fet el mateix numeret, però ja us ho podeu imaginar. Ara, el meu casament també va ser causa de polèmica, però aquesta vegada jo no hi vaig tenir cap culpa, eh? Resulta que quan vam triar la data, jo volia que fos el dia de Reis, però va haver de ser l'endemà, el dia 7 de gener. I resulta que per Nadal posaven una gran catifa dins de l'església des de la vigília de Nadal fins al dia de Reis. I quan els treballadors de la fàbrica van anar a treure la catifa, el mossèn els hi va dir, no, no, deixeu-la perquè demà es casa la Montserrat i ja que està posada, li deixem la catifa per ella. No venia d'un dia de treure-la, oi? Doncs allò va portar cua, perquè es veu que algú havia volgut casar-se amb la catifa i el mossèn s'hi havia negat, fins i tot la filla d'algun encarregat. I van intercedir els amos i tot, però el mossèn no va cedir. Això molta gent no ho va entendre, tot i que era ben fàcil d'entendre. La catifa ja estava posada i no venia d'un dia, i per altra banda el meu pare i el capellà tenien molt bona relació. Ara, perquè veieu com era la convivència de vegades a la colònia, eh? Allò va portar cua. Ens vam casar i vam anar a viure al poble, però jo continuava tenint la perruqueria a la colònia fins que al meu home li va sortir una feina fora i vam marxar de Cal Pons. Era l'any 1972. I aquí es va acabar la meva vida de dona de colònia. Vam ser molt poques les dones que vam saber trencar el destí que ens havien planificat. La majoria van seguir a la colònia fins que la van tancar o fins que les van jubilar. Diguin el que diguin, les dones a les colònies sempre se'ns ha menystingut. I les que no eren dòcils i feien sempre el que tocava, ho passaven malament. Treballar, casar-se, tenir criatures, aguantar humiliacions, abusos de poder i callar, sobretot callar. Si jo els expliqués tot el que sé de la perruqueria,
Bé, ara podem anar fins a la Torre Vella. Ara som davant de la Torre Vella. La família Pons va construir dues torres, la Torre Vella i la Torre Nova. Nosaltres sempre les hem anomenat així, la Torre Nova i la Torre Vella. Aquesta es va construir al mateix temps que la fàbrica. Segurament es va inaugurar per allà 1885. Té uns 225 metres quadrats habitables repartits en dos pisos. I també té golfes i soterrani. A dins, les parets es van estucar i decorar amb sanefes geomètriques. El que en destaca, sobretot, és aquesta doble escalinata. El relat que ens llegirà ara la Roser és el de la Marina. I alguna cosa tindrà a veure amb que aquí tinguem una taula parada on, si us fixeu bé, hi ha una ampolla de Pio Pepe. Exacte. Espera't, que ara... Ai, que se m'ha desvestit. Un moment. Li ha caigut la jaqueta. Un momentet, sisplau. Aquí, sí. Sí. Ara, vinga. Molt bé, doncs, jo sóc la Marina. Jo vaig fer el primer any del Meneger. Sóc del 1923 i vaig néixer a Calpons. Els meus pares vivien a Sant Corneli de Vallcebre. Venien de muntanya. I aquí a la colònia vaig néixer jo. Era la més petita de 8 germans. Jo vaig anar a l'escola fins als 15 anys. Llavors vaig entrar a la fàbrica i també anava al Meneger, quan sortia de treballar. No m'agradava anar a treballar a la fàbrica. Vaig plorar molt quan a casa em van dir que havia d'anar a la fàbrica. Sempre havien dit que, com que era la petita, potser podria estudiar. Però la guerra ho va trastocar tot. Va acabar amb les meves aspiracions d'estudiar i va ser un temps que a casa jo plorava moltíssim. Jo no n'havia portat mai de trenes. Duia els cabells curtets, perquè llavors eren uns temps que hi havia molts polls. I ens feien anar a l'església cada tarda per fer la visita i ens posaven unes caputxetes d'una biella blanca que quasi s'aguantaven dretes de tants polls. La meva germana era molt neta i cada dia, quan arribava de l'escola, em passava revista. Però, és clar, si les altres no anaven prou netes, doncs, per molt que miressis, tornaves a agafar polls de seguida. Jo vaig començar la fàbrica a les contínues, tot el matí. I a la tarda anava a aprendre de cosir amb una modista de Porreig. Així, doncs, la meva jornada començava a la fàbrica. Havent dinat, corre cap a Porreig a treballar amb la modista, que per cert va ser la que va fer els uniformes de les nenes del Meneger.
i al vespre a casa, després de sopar, cosia encara alguna peça de roba per la modista de Porreig. I a la fàbrica, com que hi havia talls de corrent bastant sovint per les restriccions, aprofitava les estones que estaven parades per fer fistons i calats i llençols pel menager. No parava i dormia molt poc, molt poc. Tota la joventut la vaig passar dormint poquíssim. Però la fàbrica no m'agradava pas. Molta borra i aquell soroll. I quan em va tocar estar als telers vaig fer un casament i tot. Saben el que és un casament? Doncs és posar dues llançadores que es troben al mig i una no deixa passar l'altra i fas una trencadissa de fils que allò és un disbarat dels més grossos que poden arribar a passar. L'encarregat, esclar, em renyava, tal com havia de ser, però és que jo anava tan atabalada que és que no... em despistava tot sovint, perquè és que tenia massa coses al cap i a més no dormia. Jo els puc explicar de quan es va inaugurar el menager. Devia ser l'any 43 o 44. Es va fer una gran festa. Van venir tots els amos de totes les colònies de per aquí. Ah, i també hi havia l'estat major, que llavors estava a Berga. El bisbe Tarancón, el governador Correa i el seu secretari, que es deia Zurita. Vaja, totes les autoritats. I aquí a Calpons van parar unes taules llargues, llargues, llargues i unes altres de través per servir els àpats. De primer, l'amo Pons volia fer venir unes cambreres de Barcelona, però les monges li van dir, tenint les alumnes del menager, val més que serveixin les noies. I quan vam sortir de missa, vam anar totes les noies del menager a fer els entrepans. La senyora Pons havia fet portar de Barcelona tots els ingredients i ens va dir, farem els canapès amb pa anglès. I nosaltres dèiem, què deu ser el pa anglès? No havíem sentit mai parlar de pa anglès. I quan vam arribar amb aquelles llesquetes de pa anglès, estàvem acostumades al nostre pa, doncs, esclar. I ens diuen que les hem de tallar amb triangles i que hi hem de posar foie gras. Reina Santíssima, sí, és que no sabíem pas què era això del foie gras. I apa, totes empastifant el pa anglès amb allò. Però no és pas el paté que coneixem ara, eh? Allò era foie gras francès, segons deia la senyora Pons. I apa, ben enriolades, empastifant aquelles llesques i posant-hi un tall d'embotit entremig. Bé, però les taules feien goig, eh? Amb tot el menjar, amb els trianglets aquells ben posats i a les plates de pastissos ben grosses, feia molt goig. Però l'enrenou va venir amb el beure, perquè ens van donar ampolles de xerès, dulce i seco. I també ampolles d'aigua de Vichy. I nosaltres havíem d'omplir les copes del que ens demanessin i moure'ns entre els amos de Campons i els altres amos, i el bisbe Tarancón, i el Correa, i el Zurita, i tot l'estat major que estaven per aquí. I nosaltres no estàvem acostumades a estar entremig de tanta gent important. La veritat és que estàvem molt nervioses. Era l'hora de servir les begudes i cap de nosaltres volia sortir i fer-ho perquè era una mica complicat. Dies abans havíem assajat una miqueta. La monja ens explicava que no s'havia d'acabar una ampolla mentre omplies la copa i que calia un tovalló per eixugar la gota que pogués regalimar. I al mateix temps de mirar tot això, havies de preguntar, dulce o seco? Havíem assajat tota la setmana com servir les begudes amb la mà dreta per agafar l'ampolla i omplir les copes. Però quan va ser l'hora de la veritat ens va dir que havia de ser per l'esquerra, que havia de ser amb la mà esquerra. Massa coses noves alhora i tothom deia, no se'n sortiran pas. Una altra noia i jo, doncs mira, vam sortir voluntàries per servir i semblava que ens en sortíem prou bé, allà anar demanant dulce o seco, dulce o seco. I quan arribem a la taula de presidència comencem a servir, però quan vam arribar el secretari del governador, en Zurita, que li dic dulce o seco, i ell em diu tío Pepe. I em vaig quedar bloquejada, què havia de fer jo ara? I doña Pilar, la senyora de l'amo, em va mirar i amb la vista em va ensenyar l'ampolla que era. Oh, i sempre més me n'he recordat del dichós tío Pepe.
Però al final ens en vam sortir. I després ens va tocar ensenyar l'exposició i estàvem ben espantades enmig de tantes autoritats. I aquest va ser el meu primer record del Meneger. Ja veuen. Bueno, gràcies. Bé, tot això, des de l'església fins allà baix, era un passeig molt maco, més el bosquet. Ara anirem fins a una alzina que tots coneixem com l'alzina dels enamorats. Eh que sí? El ram de núvia allà posat, encara. Els meus pares eren de Cau Prat, però les fotos em sembla que és d'aquesta alzina. Sí, l'he posada de cara cap aquí, la toia. No sé si... Sí. Ens posem allà a l'arbre. Roger, no estarem a sota l'ombra de la Washingtònia, sinó que estarem a sota l'ombra de l'alzina. Que és la mateixa de... Sí. Al mateix temps que es va construir la fàbrica, es van fer un jardí i un bosc per embellir tota la finca dels Ponts. Des de l'església, d'on hem vingut ara, en sortia el passeig dels plataners, que començaven amb dues alzines allà a l'església i que arribaven fins aquí a la Torre Vella. Aquí el passeig s'obre en tres ramals que ens porten fins a la Torre Nova. És on començava el passeig dels Quilers i dels Rosers, amb una alzina espectacular, la dels enamorats, que és aquesta on som ara. També hi havia moreres, truanes, castanyers d'Índies, palmeres i acàcies. I el que la gent de les dones sempre hem anomenat el bosquet de Cal Pons, que era un bosc de cedres. El testimoni que ens explicarà la Roser aquí és, com no podria ser d'altra manera, una història d'amor d'aquella època. Bé, potser dues. Dues, sí. Van sortir molts matrimonis entre treballadors, noies del poble, noies de la colònia i estudiants del Meneger. Molt bé, doncs, primer la Lourdes, que diu, la història del meu pare i la meva mare jo la trobo molt maca. La meva mare tenia 5 anys més que el meu pare i vivien tots dos a Porreig. Van anar a viure a la colònia quan ja es van casar. El meu pare era un nen i la meva mare ja era una noieta i quan anava a buscar la llet passava per on jugaven els nens, entre ells el meu pare. I ell sempre deia, ostres, jo volia ser gran per poder dir-li que la volia. I frissava per ser gran per por que me la prenguessin. Quan el meu pare va tenir una certa edat, li va anar a dir que la volia. I la meva mare li va dir, ui no, ets molt jove per mi, tu trobaràs altres noies. Però el meu pare vinga a insistir. Tots dos treballaven a la fàbrica de la colònia, d'aquí de Cal Pons, i el meu pare l'esperava cada dia perquè feien el mateix camí cap a casa. Ell mai va perdre l'esperança i va lluitar sempre pel que volia. Finalment, la meva mare va claudicar i es van casar i van agafar un pis a la colònia. I us he de dir que els meus pares van viure sempre molt bé. I per això m'agrada la colònia, perquè aquí va néixer i es va consolidar un gran amor i una família. Van tenir el meu germà i a mi, i durant tota una època tots quatre vam treballar a la fàbrica de Cal Pons, fins que el meu germà va estudiar a l'escola de Navàs i jo, als 21 anys, em vaig casar amb un noi de fora. I aleshores vaig marxar. I ara, la Marina. Les dones sempre vam ser unes bledes a la colònia. No sortíem, no sabíem res. Només quan ens casàvem començàvem a veure una mica el món per un forat perquè marxàvem de la colònia per fer el viatge de nuvis. En aquests anys va ser quan em vaig enamorar. Va ser un fletxasso. Només hi havia un problema, que era el nòvio d'una altra. D'una amiga meva, que venia al cosidor. Però li vaig dir, mira Teresa, si fos més jove miraria de prendre't el nòvio. I ella que va i em diu, per mi ja te'l pots quedar. I mira,
Va ser meu, coses del destí. Era muntador a la fàbrica i el primer dia que el vaig veure ja em va fer gràcia. Al principi em va costar una mica perquè acompanyava l'altre, però al final me'l va passar. Aquella devia pensar, aprofita'n el que puguis. El dia del casament van fer la fotografia i el retratista em volia deixar tan bé que em va retocar tant que semblava la dona del Jaimito quan va acabar. Mira si vaig quedar malament que no vam repartir fotografies a ningú. Un cop casats vam començar el viatge de nuvis. Primer a Barcelona amb tren i a ell li feia vergonya que se'ns notés que érem nuvis perquè es veu que la gent anava fent bromes tota l'estona. I volia fer tant el modern que em va fer fumar tota l'estona, tot el camí, i jo vaig acabar ben marejada. Ai, després cap a Mallorca amb vaixell, mare meva. Però jo, entre la fàbrica, la modista de Porreig, el menager i els preparatius del casament, dormia molt poc i tenia son endarrerida. I quan va passar tot, em vaig relaxar tant que pel viatge de nuvis només tenia son i m'adormia per tot arreu. Només tenia ganes de dormir, us ho ben juro. I ell volia sortir i jo li deia, saps què? Surt tu, que jo em quedo a dormir. I ell s'enfadava perquè tenia por que la gent de la fonda pensés que no em deixava dormir a les nits. Vostès ja m'entenen, oi? Ves quines coses? Llavors, això era un escàndol i ell es ben enfadava. Què pensarà la gent? Què pensarà la gent? Ai, mare de Déu, senyor! Ai, senyor! Bueno. I bé, ara per acabar aquest recorregut anirem a la Joia de la Corona, que és la Torre Nova, que crec que podrem entrar dins i allà sentir el relat d'una noia que hi va fer de criada. Sí, gairebé. El penjador, hi posaré una còfia. I n'hi ha, he portat dues còfies i dos davantals. Sí, llavors a l'hora de... La criada que estava com era a la casa, que s'ho va encarregar tot amb la... Sí, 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 i aquest és curtet també, aquest és molt curt, eh? Doncs bé, fins aquí aquest passeig per la història, ta-ta-ta-ta-ta, i ja està. He portat dues còfies i dos davantals, per si algú té ganes de fer-se foto amb un davantal i una còfia, doncs... Ah. Aquesta casa és molt més xula que és l'altra cantó, quan tu entres al Marçal, sí, que veus que va cap allà al fons amb aquelles dues... I el tub aquell per tirar la roba, on el van posar? Aquell tub que deia per tirar la roba. El tub de tirar la roba. Era aquí i el tub baixava cap a la fàbrica. Ah, està bé. La fàbrica devien tenir a baix, clar. Sí. Ai, on són ara els... Ah. Sí, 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 no els trobava. Sí? Digues tu? Sí, perfecte. I ara m'hauràs de dir, perquè com que no ho veig... No veuré com me la poso. Jo crec que així es quedes bé. Sí? No cal que se't vegi serrallet amb tu, no. No, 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 així és. Ja està. Sense mirar, doncs... Ai, això... Perquè hem vist vitralls i coses, se'ns han desperdigat. Sí. Després, si us fa il·lusió, us podreu posar també, feu-vos a fotos. Bé, som a la Torre Nova. La Torre Nova es va inaugurar el 1897. És la joia de la corona d'aquesta colònia. Té 442 metres quadrats distribuïts en dues plantes, més golfes i baixos. Cada estança tenia una decoració personalitzada, depenent del seu ús, tal com ens explica la Rosa Serra en un monogràfic de l'Arol sobre la colònia Pons. Al menjador hi havia vitralls i pintures d'animals relacionats amb els bons plats que omplien les taules dels Ponts: conills, faisans, perdius, ànecs, crustacis, fruites... La sala del te està decorada amb elements que fan referència al Japó, una moda de la Barcelona del segle XIX. A la primera planta hi ha la sala del piano,
i les pintures reprodueixen les muses de les arts. A les golfes hi havia el servei. També hi havia una sala de billar, una cuina, un rebost i un muntacàrregues. Quan van començar els problemes a la fàbrica, es va fer servir aquesta torre per posar-hi la manufactura de les tovalloles. Això va provocar greus danys en aquest magnífic edifici. I ara, per acabar, la Roser es posarà la veu de la Rosa, que va ser criada de la família Pons. Quan veus la torre de Cal, de l'amo de Cal Pons, t'adones del potencial econòmic dels industrials catalans de l'època. És espectacular, amb l'estil ben definit que defineix els Pons. A les golfes, abans, hi tenien les habitacions les criades. En una paret hi havia una mena de quadre de comandaments, que era com un comptador gran de la llum, format per tot un seguit de botons accionats per un timbre. I cada botó era una habitació de la casa. I quan sonava, les criades sabien de quina habitació se les cridava. Quan jo vaig entrar-hi a treballar, els timbres ja no anaven. Era una altra generació dels Pons i ja no tenien aquell luxe d'abans. Nosaltres bàsicament netejàvem i poca cosa més. Quan entraves a treballar pels Pons, t'explicaven la feina de cadascú. La neteja, la cuinera, els jardins, el xofer, tothom tenia la seva rutina. Nosaltres ja no dormíem a la casa. Dormíem en un edifici d'aquí al costat, les cotxeres. A les golfes hi anàvem durant el dia quan no ens necessitaven. Sense cap mena de dubte, els Pons eren els industrials més rics de les colònies. Deien que fins i tot més que els Güell. I això que els Güell tenien la cripta a la mateixa colònia. Però en Güell era un mecenes i en canvi en Pons només feia diners. Aquí, això sí, feien accions socials i religioses amb el capellà, perquè eren molt de missa, i amb les monges quan van patrocinar l'escola del Meneger. Aquella escola els va donar molt de prestigi. I llavors sí que venien per donar els diplomes i veure les exposicions dels treballs de les noies, però guardaven les distàncies. No era com a les altres colònies, que els amos eren com més de la família, més de casa. Ells guardaven les distàncies, tenien una categoria diferent i te'n feien adonar d'això. Jo vaig agafar la darrera etapa dels Pons, quan les coses ja anaven de capa caiguda, amb molts problemes de la família, perquè no sé què els passava amb els nebots, no vaig arribar a saber. Però sabia la història d'altres criades que hi havien treballat, de ben petites, i totes deien que eren uns amos molt estirats. Ja es veu només mirant la colònia, la torre al capdamunt, envoltada de jardins amb uns arbres centenaris. Tot era luxe. Ah, tenien uns paons amb unes plomes precioses. Però ja em diràs, per què servien aquella mena de gall d'indis si no te'ls podies menjar? Anem per aquí. Tenien un bosc de cedres. Tothom a la comarca parlava del bosc de Can Pons. I ara te'ls mires des de la carretera perquè es veuen, però estan fets una llàstima. El cas era aparentar. Sempre parlaven que si el rei havia dormit en no sé quin llit de la casa, que si la infanta Isabel, també. La qüestió era fer-se veure. De simpàtics no n'eren, però ells eren els amos i aquesta era la seva feina. Et necessitaven per tot, però havies de ser invisible, no fer nosa. En els darrers anys la fàbrica estava malament i va ser subhastada. La van perdre, però encara els quedava la torre i la van fer servir per posar-hi la confecció. Quin pecat, quin pecat. Van fer malbé mitja casa per confeccionar tovalloles. Amb això vull dir que molta categoria
per a segons què. Però després no van tenir cap mirament a destruir per dins aquesta casa tan maca. Hi havia un tub des del primer pis per on tiraven els teixits. I van fer més gran l'entrada, aterrant parets per fer-hi entrar les màquines de confecció per fer les tovalloles. I així ha quedat. Jo ara feia temps que no hi entrava, però des de fora ja es veia que la teulada havia de caure un dia d'aquests, perquè hi havia molta humitat i amb les finestres obertes entrava l'aigua quan plovia. Una pena, ara per sort l'estan arreglant. Els jardins, veus, els jardins sí, els han aprofitat per, diu que hi fan trobades i actes i coses, almenys alguna cosa se n'ha pogut recuperar. Ells dos, els amos, el marit i la muller, estan enterrats a la cripta de l'església. Ja veuen també, ja l'han vista, quina església, la més gran de totes les colònies tèxtils. L'anomenaven la catedral. I és que amb els ponts tot era exagerat, com en diríem ara, a lo grande. Doncs bé, fins aquí aquest cafè. Moltes gràcies. Bé, fins aquí aquest passeig que hem fet per la història del nostre poble i concretament per la història d'una colònia que ens estimem molt, que és la colònia Ponts. Esperem que l'hàgiu gaudit molt i que si ara algú es vol fer una foto aquí, doncs teniu uns moments per fer-vos unes fotos. I gràcies.